Benvinguts al nou programa del Paisatge a la Taula. Fixeu-vos que tinc aquí, és una melmelada de carbassó de la Fageda. I això diu, sorprenent, per un plat sí, doncs ara ho veurem, perquè en Joan Massagú de l'Hostal dels Ossos han preparat una elaboració que ens sorprendrà i al mateix temps en gaudirem. Què ens has preparat, Joan? Què has sí, pensat David, amb aquesta melmelada de carbassó? Avui fem un maridatge, diguem-ho així. Sí? Fem un full caramelitzat amb brandada de bacallà i una confitura de carbassó. Fixeu-vos, eh? I quina això després ho acabarem maridant doncs, amb la cervesa nostra, amb la cervesa volcànica. La cervesa, la volcànica, maridat. Jo sé, tenim el que és el plat de presentació i al mateix temps aquesta beguda. Fixeu-vos a quina creació espectacular de la Garrotxa per tots nosaltres. Però anem a veure els ingredients i anem a veure com ho fem, això. Vale, pels ingredients doncs, necessitem el bacallà, oli de girassol, la marmelada de carbassó, pasta de full i la cervesa volcànica. Vale, David, si cas comencem, posarem la pasta de full. Molt bé. A coure. Correcte, és una pasta de full normal, tot el que podem sí. trobar a tots els diferents pasta jocs i això. Pasta de full que podem trobar qualsevol... Estaliment, allò que dius, escolta, per la pasta, una pasta full habitual, diguéssim, la normal. Molt bé. Vale, bàsicament, doncs, farem unes tires. Correcte. Unes tires aproximadament d'uns 10 centímetres per 3 de llargada. Molt bé, aproximadament. Perfecte. I te les posarem a coure, David, si me'ls vols posar a coure. Sí, sí, ara mateix, perfecte. Ja posem aquí al forn. A quina temperatura, en principi? Una temperatura d'uns 200 graus, uns, sí? uns 15 minutets. Perfecte, doncs ja ho posem així, que vagi fent. Perfecte. Molt bé. Vale, i seguidament doncs, començarem per fer la brandada de bacallà. Posarem un raget d'oli de girassol. El bacallà. Perfecte. Fixeu-vos a aquest plat que ens proposa en Joan. És una banda de bacallà que també aquesta època de l'any ens ve de gust, que ens combina i ens podrà fer per moltes variacions, que és el que li dèiem sempre gràcies tant en Joan com tots els cuiners que ens venen aquí, a poder fer coses que ho podem aplicar a casa i sobretot en la temporada, que és el moment. Eh? Fantàstic. I caurem lleugerament el bacallà. Perfecte, eh? Si ben bé, posar-hi aquest toc, som així, així, retirem aquests. Vale. Aquí doncs, deixem coure lleugerament el bacallà, no excessivament. Mm-hmm. El bacallà ens ha de quedar un pèl cruet. Perfecte. Després el bacallà és important, doncs, això, eh? La pell també del bacallà, que algun altre programa hem comentat sí, de guardar les pells. De reprofitar-los per utilitzar-los. Aquí si haguéssim guardat doncs, la pell d'algun altre tipus d'elaboració, la tinguéssim mm-hmm. guardada al congelador, la podem afegir aquí. Perfecte. Perquè després ens donarà més gelatina de... Correcte, que el que deia en Joan, la pell, una de les coses importants que té és la gelatina, en la qual quan tu l'estàs cobrint la va deixant i queda molt més amorosit i li dona molt més sabor, que és una de les textures que a vegades no hi pensem, però que sí, que ens abruga i que està justament a la pell, no? És el coneixement del producte, el que parlem, eh? Perfecte. Mentre es va fent, recordeu, estan fent aquesta marmelada de la Fageda, carbassó, aquesta confitura, que el que han fet és el col·lectiu de cuina volcànica, juntament amb la cooperativa La Fageda, vam elaborar cada restaurant membre d'aquest col·lectiu amb una de les confitures de la gamma que han fet, un plat especial. Un plat que realment ho podeu trobar a la web de La Fageda i on trobareu en fotografia i la descripció totes aquestes receptes i també a Cuina Volcànica, a la web de la Cuina Volcànica, on ho podeu trobar i us ho recomanem. Són maridatges sorprenents, eh? I que al mateix temps ens donen moltes idees. Perfecte. Això veig que està donant el tom, Joan. No, molt sí, bé. Sí, ja quasi estarà. Va, perquè no es pot apreciar molt bé, però David, sí. Veus que va deixant aquesta gelatina, va, ens sí, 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 va, ens perfecte, va deixant... perfecte. Són com una mica de grumolls, que és la gelatina que va quedant i es va deixant, perfecte. Ja ho veureu al moment que esteu fent, que esteu realitzant. Molt bé, a més amb aquest tipus de pielles que sempre ens dona espai, es difon, el que és tot el tema dels calors, i que ens va molt bé per servir. Vale, això ho tindrem. Molt bé, fixeu-se. I anirem a fer la brandada. Perfecte. També dir que el producte, el bacallà, el ser d'interior, tot i que avui tenim la proximitat de la mà, les peixateries són productes especialitzats de consum que el tenim a la base i en tenim d'allò, però realment el bacallà, aquests peixos de salaó, eren els peixos que existien abans d'interior i que en molta gastronomia catalana són els que s'hi apliquen perquè en aquells moments a l'interior eren els que hi havia, no n'hi havia pas altres. No? I això també ens va bé d'utilitzar-lo perquè trobem moltes receptes tradicionals de la cuina catalana, la cuina garrotxina, el format del bacallà com a essència, com a producte. Molt bé. Vale, David, si cas, començarem a fer la brandada. Molt bé, anem-hi cap allà. Si me vols anar tirant l'oli sí. de... Sí, vaig tirant. Oli de girassol m'has dit en aquest cas, sí. eh? Perfecte. Molt a poc a poc. Sí, tu diràs. Vale.
ja agafant la textura, eh? Mica en mica. Ja en lluna, prou, David. Perfecte. Molt bé, molt bé, està quedant. Ens està lligant perfecte. Ja tindrem la brandada. No digueu ben emocit. Perfecte. Molt bé. Aquí traguem-hi aprofitant. I tant, aquí hi ha que aprofitar-ho tot correcte. No es llença res, que dic jo. Molt bé. Perfecte. I altres el tiro. Sí? Sí, sí, jo el tiro. Jo després ho podem agafar i recollirem. Vale, a més amb aquesta brandada el que farem... Ah, amb aquesta màniga, són aquestes mànigues que avui en dia són mànigues desechables, no? Abans tenia la màniga, però avui en dia sí, és el format d'un sol ús que ens va bé per tema higiènic sanitari i al mateix temps són costos que podem tindre i ens pot anar molt bé. I aquí aprofitem per fer... La tornem a fer servir, David? Perfecte, no preocupis. Aquí amb una boquilla rissada, en forma... Molt bé, el que farem com uns cornets petits. Ah, perfecte, eh? Fixeu-vos el format de la boquilla aquesta, ens don... Per fer, diguem, l'acabat del plat. Molt bé, a més la consistència, és una consistència que ens aguanta bé, en aquest format, fixeu-vos-hi. Ben bé. Vale. I això ho reservarem. Molt bé. I ara, amb l'altre plat, el que farem una base... Perquè ja no ens importa el dibuix. Vale, perfecte. Més que ara ja és una base pel plat, eh? En aquest cas, que és ja per el tema del gust, eh? La base del plat. Molt bé. El que farem és... Tampoc cal que ens quedi perfecte, però sí que ens quedi igualat. Perquè després se'ns vegi igualat a l'hora de... De la presentació, de posar-hi a sobre i la idea... En aquest cas, que ens iguali fa la forma, que no ens faci altibaixos, sinó una mica igualar-ho una mica en el plat. També si tenim algun tipus de moll que se'ns quedi amb una forma igual que la pasta de full, ens anirà molt millor. Ah, perfecte. Aquests molls que hem parlat, a vegades, aquest moll és inaccionable, que hi ha diferents formes, que el podríem utilitzar-ho, per dir-ho d'una manera, i ens donaria una manera uniforme de l'espai que volem. Si no, ja veieu que amb el plat i anar fent amb aquesta paleta, a més, anar distribuint també ens pot donar el joc i la consistència. I això el que farem, doncs, reservar-ho a la nevera. Molt bé. L'he posat aquí. Netegem l'espai sempre. I ara, si et sembla, David, esperem aquests 10 minutets que falti coure la pasta de full. Correcte, just al moment, per fer l'allò i acabar-ho de rodonir-ho i fer la presentació. Esperarem un momentet. Molt bé, Joan, em penso que ja ho tenim, que ha quedat al punt, eh? Ja ho hem tret del forn, ens ha quedat ben rosseixat. Perfecte. I el que farem ara, doncs, la brandada també ja l'hem tret de la nevera, ja com ens heu vist ens ha quedat ben... Sí, sí, ben consistent i ben presa i ben sòlida. També el que fem aquí és obrir la pasta de full per la meitat. Exacte, que ens ho puguin veure bé. Just obrir-la, fixeu-vos. Que tinguem dos parts. I tallarem un trosset petit de brandada. Perfecte, just la forma de la pasta de full, eh? Per posar-la a l'interior de la pasta de full. Molt bé, a més, fixeu-vos que sempre aquestes parts que ens sobra podem fer amb diferents formats, maneres, combinacions, com aperitiu, com plat. Realment ens dona molt de joc aquest plat que ens està fent en Joan. Després li tapem la part de sobre. I amb els dibuixets que hem fet, doncs... Exacte, amb aquella màniga que hem fet justament aquest dibuix, aquesta base, amb la brandada. Doncs com veieu, el maco d'aquest plat és els diferents colors que tenim. Sí, exacte, i amb el volum que marques, fixeu-vos que t'espaies, diferents colors que marques, molts torrós de la pasta de full que ens ha donat, aquest color blanc en gris perla que ens marca la brandada, i ara que jugarem amb aquest maridatge d'aquesta... De més, amb aquesta brandada de carbassó. Aquesta confitura de carbassó, perfecte, fixeu-vos que ens ha maridat.
Molt bé. Aquests colors, eh? Això és una exultància de colors. Ben bé, en reconeixement, diguéssim, al paisatge de la Garrotxa. Fixeu-vos, tenim aquesta verdor natural del paisatge de la Garrotxa, i aquests terrossos volcànics, aquests terrossos dels productes, i aquest encode que ens dona realment d'allò, vull dir que és un plat, i que justament aquest plat és el que vam presentar... Per la Fageda. Per la cooperativa de la Fageda, que fa aquestes melmelades, aquestes confitures, amb els col·lectius de cuina volcànica, i el restaurant Hostal dels Ossos va fer aquesta creació, que us dic, que la podeu veure a cuinavolcànica.cat, com a la web de la Fageda. Doncs escolta, crec que això ens jo és, i que ho volíem maridar amb la volcànica, que és la cervesa de la volcànica, que és només té el col·lectiu de cuina volcànica, i que el poden agafar als restaurants i provar-la especialment feta per ells. I que realment és una, ja portàvem uns anys, la gent li dona un valor perquè realment és algo especial que inclourà fajol i altres, i que ens dona aquest punt. Fixeu-vos quin postre, quina combinació de postre o dolç o aperitiu, es pot combinar de moltes maneres, i ens queda ben lluït. Molt bé, doncs ara anem a recordar els passos que hem arribat, pas arribar justament aquí. Primer de tot, poseu els alls laminats amb la pell de bacallà i un raig d'oli d'oliva a coure. Seguidament, poseu els ous de bacallà, sense coure-ho excessivament. Un cop cuit, ho tritureu tot afegint l'oli de girassol fins que us quedi ben emulsionat. Reserveu. Estireu la pasta de full ben fina, tireu un polsim de sucre llustre per sobre. Coeu entre 180 i 200 graus centígrads aproximadament uns 10 minuts. Munteu el plat amb la base de full, per sobre la brandada i, finalment, la melmelada de carbassó. Bon profit! Molt bé, doncs anem al nostre concurs. El concurs que tenim a Catapa per dues persones al restaurant Hostal dels Ossos de Batet, que s'ho paga aquest premi. La pregunta que fem, el restaurant Hostal dels Ossos es troba a l'entorn d'un espai natural. Quin és? A, la Fageda, B, les hortes i camps de la Vall d'en Bas, o C, el parc de la Bosc de Tosca. Digueu la resposta i ens envieu el correu electrònic del paisatgelataula@gmail.com. Tantes vegades com vulgueu, perquè aquest premi s'ho paga la pena, que tothom en gaudeix i, escolta, ens envien fotos disfrutant. Fantàstic, molt, a veure si en toca una altra vegada. I també recordem de veure aquest programa a Xip TV, la televisió a la carta o la televisió. I clar, aquí tenim una cosa, aquest és el programa que acabem i acabem temporada. I doncs jo crec que, escolta, agafem una copa de cava, el mateix, perquè amb en Joan desitja que, escolta, hagi gaudit d'aquesta temporada, que els pugueu provar, que us pugueu engrescar la cuina i que sigui, en definitiva, com dic jo, que vagi molt de gust i ens veiem fins la temporada vinent. Salut! Que vagi de gust i fins la pròxima temporada.